teu somriure i pel teu cor que m'il·lumina. Escapem-nos d'aquesta immensa foscor, dona'm la mà. Quan et vaig conèixer, vaig recordar imatges que guardava dins del cor. És que era petit. Vols ballar amb mi en aquest difícil camí de llum i ombra, encara m'estimes. Vols que continuem el viatge junts. A vegades vull mirar enrere, a vegades vull mirar cap a una altra banda, però lluitarem amb molt coratge i orgull. Aquest any, més que mai, Volem que torne? Bola de Drac a TV3. Benvolguts senyors de TV3, soc Jesús Pardo Renom, de boladadrac.cat, i em poso en contacte amb vosaltres per fer-vos una petició, en nom meu i de moltíssima més gent. Com ja sabreu, el 15 de febrer es compleixen 31 anys de la primera emissió de Bola de Drac a TV3. Malauradament, ja portem 2 anys sense emetre's, i honradament creiem que no s'hauria de treure mai de la graella de la programació. Per aquest motiu vull manifestar-los la meva petició perquè torneu a emetre Bola de Drac en la seva totalitat i també perquè en compreu la seva continuació, Bola de Drac Súper. Aquesta sèrie ens ha canviat la vida. Quan es va estrenar, ningú s'esperava l'èxit que tindria, però encara menys podíem imaginar que 31 anys després tingués més èxit i despertés més eufòria avui que en els seus inicis. Les cues enormes als cinemes, de fans de totes les edats, per veure les noves pel·lícules de Bola de Drac, convertint la nova pel·lícula de Bola de Drac Súper en l'estrena en català més vista als cinemes de tota la història i el lideratge en audiències setmanals durant la seva emissió als vespres en són una demostració. El que podia ser una moda ara s'ha consagrat i Bola de Drac ha trencat barreres generacionals. Cada migdia i cada vespre famílies juntes s'apleguen davant de la televisió per compartir sentiments i emocions. Bola de Drac aporta molts valors, com la força de l'amistat, l'esperit de superació, ajudar els més febles, no rendir-se. Són valors humans que ens ajuden a la nostra vida i que ens fan créixer com a persones. Més enllà d'una sèrie de televisió, Bola de Drac és un fenomen social i cultural molt potent a casa nostra, a Catalunya. Contribueix i molt a la immersió lingüística del català. Molts nens i nouvinguts s'interessen i aprenen el català gràcies a en Goku i els seus amics. La meva petició perquè torni Bola de Drac és una petició popular. Desenes de milers de persones mostren el seu recolzament per a aquesta causa, reivindicant i reclamant la seva tornada. I és que volem l'emissió de tota la sèrie i que s'emeti sempre, sent un fix a la programació. Ara, en tots els sentits, tots es necessita Bola de Drac més que mai. Senyors de TV3, volem que Bola de Drac torni a casa, a TV3, al Super 3. Gràcies. Hola, sóc Cristiano Casares Alou i de boladedrac.cat. Aquest missatge és per demanar que tornin a emetre Bola de Drac. Ja portem gairebé 2 anys sense emetre's i és hora de que torni a TV3. També demano que TV3 compri Bola de Drac Súper. És injust que totes les cadenes de televisió internacionals, com per exemple Itàlia, hagin emès ja la sèrie i nosaltres aquí en TV3 encara no. Ja és hora de que torni. Demano, per tant, Bola de Drac i que es compri Dragon Ball Super i es doble al català amb el escrit en japonès. Volem Bola de Drac! Volem Bola de Drac! Ei, senyors de TV3, vull que torni Bola de Drac perquè és l'única sèrie que val la pena. Ja, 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 ja. Volem que torni Bola de Drac a TV3 en català. Volem veure Bola de Drac Súper en català! Hola, sóc l'Imma I Joan Pol, i volem que torni Bola de Drac incloent el Súper a TV3. Hola, companys de Bola de Drac, sóc en Dani, de 37 anys, de Mataró. Torno a fer un vídeo a la segona tornada de Bola de Drac, el segon vídeo per TV3, sisplau. Compreu els drets de Bola de Drac Súper, els necessitem Bola de Drac Súper en català.
L'han doblat en castellà. Ara falta que el doblem en català i compreu els drets, sisplau. I també les pel·lícules que falten també en català. Si han pogut doblar les pel·lícules de Bola de Drac Super en català, també necessitem veure la sèrie en català. I les pel·lícules de Bola de Drac Z també que falten per doblar. Com ara el germà del Vegeta en Tablet, el de la pel·lícula del Bardock, la nova, etc. Ànim, companys, podem aconseguir. Bola de Drac. Sempre! TV3, compreu Bola de Drac. Volem Bola de Drac en català, ara i sempre. Tot Bola de Drac. Seguirem lluitant i seguirem reclamant. Hola, molt bon dia, soc en David i faig aquest vídeo per demanar a TV3 que torni Bola de Drac. Que torni Bola de Drac, la sèrie clàssica, i a més, si pogués ser, que compréssiu els nous capítols de Bola de Drac Super, perquè per molta gent Bola de Drac és més que una sèrie d'anime, és una sèrie que ha significat molt per moltíssima gent, que ens ha ensenyat molts valors. A mi personalment m'ha acompanyat en tota la meva vida, en moments molt durs d'hospitals, de malalties, i sempre ha estat d'alguna manera en Goku i les seves aventures al meu costat. Per això, per tanta gent, és tan important Bola de Drac. Espero que ens escolteu i que Bola de Drac torni a TV3. Moltíssimes gràcies. Hola, què tal? Soc en Didac. És per si podeu tornar a emetre Bola de Drac al Super 3 i que no la traieu mai més, i quan caduqui i la tingueu que tornar, la torneu a comprar. Per què? Perquè és la sèrie de més èxit de TV3, sèrie i programació de més èxit de TV3. Encara que siguin dibuixos animats, no és per nens, és per gent de totes les edats, des de 3, 4, 5, 6 anys fins a 20 anys, 30, 60, 70, inclús gent de 80 anys la mira. Sisplau, torneu a fer Bola de Drac d'en Goku petit, Bola de Drac Z, GT, totes les pel·lícules. Sisplau, podeu doblar el Bola de Drac Super d'una vegada? Sisplau? Ho demano, sisplau, ho demano de genolls. Us suplico, sisplau, podeu doblar el Bola de Drac Super? Cansat de veure'l en castellà 1000 vegades? Sisplau, volem la veu d'en Son Goku, d'en Vegeta, de la Bulma, del Podet Tortuga, d'en Son Gohan, d'en Satanàs Cor Petit, de tots, en català del Super, sisplau. Hola TV3, em dic Andrés i voldria adherir-me a la petició dels amics i amigues de boladedrac.cat perquè adquiriu els drets de la sèrie de Bola de Drac Super en català i la retransmissió de la sèrie original Bola de Drac i Bola de Drac Z. M'agradaria recordar que aquesta sèrie és la saga de dibuixos que m'ha fet estimar el català i m'agradaria que fos així per molts anys i moltes generacions més. Moltes gràcies. Señores y señoras de TV3, directivos y directivas de TV3, muy buenos días. Los fans de Bola de Drac volvemos a estar aquí. Sí, señores de TV3 y señoras de TV3, volvemos a estar aquí. Volvemos a estar aquí pidiéndoles que nos pongan la saga de Bola de Drac en toda su totalidad. Bola de Drac Z, Bola de Drac Z Kai, todo lo posible de Bola de Drac. Como ya les dijimos en otros vídeos, Bola de Drac no es solo una serie de manga o una serie de anime. Bola de Drac es una serie que tiene muchos valores, valor de sacrificio, el valor de la amistad, el valor de la vida, valores fundamentales en el día a día de nuestra vida. Es una serie muy buena que fomenta, como ya he dicho, el valor de la amistad, sobre todo el valor de la amistad y el valor de la vida, ¿vale? Y el valor del sacrificio, sin sacrificio no hay victoria. Y eso es lo que siempre nos ha inculcado el protagonista de la serie, nuestro gran amigo Son Goku. Son Goku siempre nos ha dicho que si
sin esfuerzo no hay victoria, ¿vale? Entonces, nosotros, los fans de Bola de Drag, estamos esforzándonos para pedirles y suplicarles que nos vuelvan a poner esta saga tan y tan y tan buena, con unos valores tan y tan y tan espectaculares. Si ustedes quieren ser una cadena puntera, ¿vale? Quieren ser una cadena puntera, hagan todo lo posible por volver a emitir esta serie. Una serie que han estado emitiendo durante muchos y muchos y muchos años y siempre ha tenido mucha y mucha audiencia. Ustedes lo saben, ustedes lo saben. Así que ya saben, señores y señoras, directivos y directivas de TV3, los fans de Bola de Drag, que no somos pocos, que somos unos cuantos, queremos que vuelvan a emitir la saga de Bola de Drag y todas sus películas. Compren los derechos, compren otra vez los derechos. Traducida ya la tienen, porque traducida la tienen. Compren los derechos, por favor, no cuesta nada. Denle un puntito de satisfacción a todos estos espectadores de TV3, a todos estos fans que miraban TV3, daba igual la hora o el tiempo que hiciese. Nosotros siempre esperábamos la hora de Bola de Drag para ver las aventuras de Son Goku y seguir aprendiendo de los valores que tanto nos mostraba esta serie. Lo dicho, si quieren ser una emisora competente, vuelvan a emitir Bola de Drag. Muchas gracias, señores y señoras directivos y directivas de TV3. Volem Bola de Drag a TV3. I Trunks també ho demana. Així que, si us sembla bé, us ensenyaré una mica el que tinc per aquí a casa de Dragon Ball Bola de Drag. Seguirem la ruta. Si em seguiu, us ensenyaré la meva col·lecció. Això és el santuari que tinc a casa. Com fan. Aquí tinc unes quantes figuretes. I realment m'agradaria que a TV3 tornés a donar Bola de Drag per reviure tots els moments que hem viscut des de petits. I si pot ser Dragon Ball Super, millor. Molt bé. I recorda, volem Bola de Drag a TV3. Volem Bola de Drag a TV3. I compreu Super. Volem que Bola de Drag Super o Super Bola de Drag arribi a TV3. Per favor! Molt bones, jo sóc el Iago. Jo sóc Cocogin, o Robert. Junts som els Hermano Z, que per cert, si us voleu subscriure al nostre canal, aneu a YouTube, Hermano Z, i us subscriviu. Yes, amics. Bé, dit això, senyores i senyors de TV3, enviem aquest vídeo per demanar-vos, si us plau, que torneu a adquirir els drets de Dragon Ball, de Bola de Drag. Volem Bola de Drag, Bola de Drag Z, Bola de Drag GT, i sobretot... I també Bola de Drag Takai. I sobretot, aviam si podeu doblar per fi Bola de Drag Super, evidentment en català, i aviam què feu amb els crits, aviam si els dobleu també o els deixeu en japonès. Estaria molt bé, sempre i quan siguin molt bons, us els correu molt, que els féssiu en català i no deixéssim els japonesos com fèiem abans. A l'última pel·lícula de Broly vam veure que el potencial és brutal. Sabem que el fandom català està acostumat als crits en japonès, nosaltres hem crescut amb els crits en japonès, però creiem que és una nova era i estaria molt bé sentir en Zani cridant, en Sans cridant i companyia cridant, perquè ho fan epiquíssim. Ho poden aconseguir, poden fer crits superèpics i que estiguin a l'altura del japonès, sens dubte. Així que... Ja sabeu, senyores i senyors de TV3, sisplau, feu cas a les nostres peticions i que torni Bola de Drag a TV3. Adéu, amics.
Benvolguts directius i, en general, a tot l'equip de producció dels estudis de TV3. Nosaltres som Aventura per Japó, en Sabri i la Mary, i voldríem adreçar-nos a vosaltres per expressar la nostra humil aportació. Ben aviat, el 15 de febrer, per ser més exactes, es celebraran els 31 anys de la primera emissió de Bola de Drac en aquesta cadena. Fa 3 dècades ningú s'esperava el ressò que ha tingut aquesta gran sèrie i com ha fomentat la nostra llengua en aquest país i en els països veïns. Al llarg dels últims anys, les següents generacions han viscut de manera similar al que van viure els més grans a l'època dels 90. El doblatge a Bola de Drac Zetacai, les últimes pel·lícules que han sortit als cinemes, han fet que aquesta eufòria segueixi bategant molt fort. És per aquest motiu que animem el vostre departament a apostar un cop més per aquesta sèrie. I en general, a apostar per l'anime, un gènere que mou a molta, però molta gent, i que actualment han de buscar aquest contingut a altres plataformes, com a Netflix. Som molts que ho desitgem i que creiem que Bola de Drac és un símbol molt nostre, sobretot pel català i per milers de persones que es van apropar a la nostra llengua gràcies a les aventures d'en Son Goku. Tenim uns dobladors que en el nostre país han passat a ser molt famosos per la seva professionalitat, per donar vida als nostres herois i per la demanda de la gent més propera al manga i a l'anime japonès. Nosaltres, que ens dediquem en aquest món a través del contingut audiovisual, anem veient cada cop més públic jove i no tan jove que tenen fills fins i tot i desitgen tornar a veure aquelles sèries d'anime que no moren mai. Dit això, només volem demanar que indagueu i veieu com realment la demanda és certa. Només cal veure les cues i cues de gent que es formen cada any al Saló del Manga. Estarem molt agraïts si podeu valorar la nostra proposta. Finalment, donar-vos les gràcies per la vostra atenció. Atentament, la Mary i en Sabri d'Aventura per Japó. Hola amics, el meu desig és que TV3 adquireixi els drets de Bola de Drac del material que falta, es pugui doblar en català, puguem disfrutar-ho als fans, tota aquesta gent que hem nascut i hem viscut amb l'anime en català i sobretot de Bola de Drac, que és la sèrie de la nostra vida. Apa, adeu! Hola, voldria sumar-me a demanar la remissió de les sèries de Bola de Drac amb les que vaig disfrutar de la meva infància i espero que ara les noves generacions puguin també disfrutar dels valors que portava i que poder, aviam si es pot portar la de Bola de Drac Super, que ara ja s'ha emès a altres llocs i poder no serà tan cara i es pugui emetre, que la puguem disfrutar tots en català. Aviam si ens feu cas. Moltes gràcies. Hola, sóc el Charlie. Des d'aquí voldria fer una crida perquè tornés a aquesta gran sèrie que és Bola de Drac, que tant ens ha acompanyat a la nostra infància i que ens ha de seguir acompanyant, que és meravellosa. I res, doncs això. I ja de pas demanar a veure si podem doblar el català també Super, que també és una sèrie molt xula. Vinga, una abraçada, vagi bé. Hola, em dic Àlex i faig aquest vídeo per encoratjar TV3 o a qui faci falta per la tornada de Bola de Drac en la nostra llengua. Que es faci el doblatge de Bola de Drac Super ja. No pot ser que la resta del món tothom la tingui ja i nosaltres, que vam ser pioners, ens estiguem menjant els mocs. Bola de Drac ha suposat grans canvis positius per la vida de moltes persones, inclosa la meva, i crec que així ha de continuar sent. Salutacions. Hola, estimats i estimades de TV3. Voleu fer el favor de comprar els drets de Bola de Drac, si us plau? Necessito que el meu fill vegi Bola de Drac. Després no sé què farà, però ho ha de veure. Jo quan era petit ho vaig veure i encara és l'hora que en gaudeixo. Si us plau, compreu els drets de Bola de Drac. Gràcies. A mi m'agradaria que es doblés Bola de Drac al català, doncs perquè he seguit la sèrie i la història de la meva vida i doncs Bola de Drac Super és la continuació i jo com que ho he vist tota la vida en català i estic acostumat a veure en català, doncs no la veuré i no veuré que la vegi si no està en català. Hola, nois i noies. Hem trucat a en Goku i a la Bulma perquè ens ajudin a trobar les boles del drac. Aquí les tenim. Dracserron, t'invoquem. Dracserron, et volem demanar un desig.
I és que volem que vingui Dragon Ball Super en català. Entre tots els misteris el més divertit és un món d'encís, un Fem-ho realitat. Volem Dragon Ball Super en català. Som-hi! Ara hi farem Vinga, nois, anem a fer realitat. Dragon Ball Super en català. Hola, em dic Josep Maria, soc de Salt, un poblet de Girona. He nascut aquí a Catalunya. He crescut aquí a Catalunya, al meu poble. Els meus pares són andalusos, d'Andalusia, van venir aquí per guanyar-se la vida. I he de dir una cosa només. Al col·legi vaig aprendre català, però amb Bola de Drac, senyors de TV3, si us plau, vaig aprendre a parlar català. Moltes gràcies, senyors de TV3. Bola de Drac Super, en català.